Nova protesta dels treballadors de justícia que estan en vaga des del 17 d'abril. Avui s'han concentrat davant la subdelegació del govern central a la plaça Imperial Tàrraco per reclamar que s'escolti les seves reivindicacions, que passen per millorar el sou i les càrregues de feina. Demanen també la dimissió de la ministra de Justícia, Pilar Llop. Les mobilitzacions continuaran amb més jornades de vaga tot el dia i amb noves concentracions a tot l'Estat. A Tarragona serà dimarts vinent. Estem preparats per arribar fins al final, perquè aquesta senyora s'ha de prendre en sèrio les negociacions. No pot ser que tiren davant una llei que ens afecta tot a nivell retributiu, a nivell organitzatiu, a tots els nivells, 45.000 persones del Ministeri de Justícia, i que aquesta senyora no tingui el gesto de dir seu a la taula amb el sindicat.